El govern va aprovar ahir també el projecte de llei que divideix Catalunya en 7 vegueries, una nova organització territorial que haurà de conviure amb les províncies, que es mantindran com a divisió de l'Estat. L'actual divisió en províncies es modificarà per incloure les vegueries de l'Alt Pirineu i Aran, la Catalunya central i les Terres de l'Ebre. La de Tarragona s'anomenarà Camp de Tarragona. De moment falten per concretar les capitals de la Catalunya central i de l'Alt Pirineu. Les diputacions desapareixeran i donaran pas als consells de vegueria. Segons el president Montilla, la nova distribució no suposarà més despesa econòmica. El gobierno catalán ha aprobado el proyecto de ley de veguerías, una nueva división territorial basada en un modelo de la Edad Media que siempre han reivindicado los nacionalistas. En la práctica, Cataluña quedaría dividida en 7 veguerías que sustituirían a las 4 provincias de la actualidad. El presidente Montilla ha asegurado que la medida no implicará aumento de gasto ni de funcionarios. Aún no se ha determinado qué territorios comprenderá cada demarcación y cuáles serían las capitales de 2 de las nuevas veguerías.